Tots sabem que un habitatge ben aïllat o amb una caldera eficient consumeix menys energia, però el que no està tan clar és quina relació hi ha entre el consum real d'energia i les emissions de CO2 o l'energia primària. És important conèixer aquests conceptes si volem entendre el codi tècnic i la certificació energètica dels edificis, i això és precisament el que farem en aquest capítol. Observeu aquesta casa. És hivern i a l'exterior hi ha una temperatura de 5 graus. Suposem que no té calefacció i que la temperatura interior és de 14 graus. És una temperatura inferior a la de confort, que segons l'Institut Català d'Energia és de 20 graus a l'hivern, però és una temperatura més elevada que la temperatura exterior. Les raons per la diferència de temperatura entre l'interior i l'exterior són diverses. L'envoltant tèrmica i estanca de l'edifici l'aïlla de l'exterior. Rep radiació solar que, a través de les finestres, escalfa l'interior de l'habitatge. Els usuaris desprenen calor. Els aparells que utilitzen els usuaris, com la cuina o el forn, també desprenen calor. Si hi hagués obstacles que bloquegessin el sol o les finestres no tanquessin bé, la temperatura d'aquesta casa seria inferior als 14 graus que té ara. De la mateixa manera, si fos una casa molt ben aïllada, estanca, ben orientada i amb un bon disseny d'obertures i proteccions solars, a l'interior hi hauria condicions de confort. Aquest tipus d'edificis se'ls anomena passius, perquè pràcticament no necessiten sistemes actius per assolir les condicions de confort. Aquesta casa no es pot considerar que sigui passiva, per tant necessita un sistema de calefacció que porti l'energia necessària per passar dels 14 als 20 graus. Anomenem demanda a la quantitat d'energia que necessita un edifici per assolir les condicions de confort. Normalment es parla de 4 demandes principals: la de calefacció, refrigeració, aigua calenta sanitària i il·luminació. Els sistemes actius han de cobrir les demandes aportant energia útil. Aquesta energia es genera consumint gas natural, electricitat o una altra font d'energia. Quan més elevat sigui el rendiment dels sistemes, menys energia s'haurà de consumir. L'energia final que es consumeix en un edifici és l'energia que queda registrada en els comptadors d'electricitat o gas. Una forma de reduir el consum d'energia final de companyia és fer una instal·lació d'energies renovables en el propi edifici. Si instal·lem captadors solars tèrmics o fotovoltaics, per exemple, podem satisfer les demandes d'energia amb un consum menor. L'energia primària és l'energia continguda en els combustibles i altres fonts d'energia abans de patir qualsevol transformació. Els processos de transformació i distribució comporten pèrdues. Per tant, per tal de vestir un edifici d'energia final, es necessita una quantitat més elevada d'energia primària. El consum d'energia primària comporta uns impactes ambientals, el més conegut dels quals és l'emissió de gasos d'efecte hivernacle, o CO2 equivalent. Cada font d'energia té un impacte ambiental diferent. Per exemple, s'emet més CO2 al consumir 1 kWh d'electricitat que de gas natural. La raó és que el rendiment de les centrals elèctriques no és ideal i, a més, hi ha pèrdues per distribució. Per tant, mentre que 1 kWh d'energia final en gas natural és poc més d'1 kWh d'energia primària, en el cas de l'electricitat, 1 kWh d'energia final suposa molta més energia primària i, en conseqüència, més emissions de CO2. Fixeu-vos que hi ha diferents maneres de reduir el consum d'energia primària i l'impacte ambiental associat al consum d'energia. L'elecció de combustible ja fa variar substancialment aquests valors. L'aportació d'energia provinent de fonts renovables també fa variar els altres elements. L'increment del rendiment dels sistemes també té una influència en els elements anteriors. Finalment, la reducció de la demanda modifica el consum i tots els elements anteriors. Per reduir el consum d'energia i el seu impacte ambiental associat, podem modificar qualsevol d'aquests paràmetres. De totes maneres, el més lògic és començar per reduir la demanda d'energia de l'edifici, ja que tots els altres paràmetres depenen d'aquest. Si en primer lloc decidim millorar els sistemes actius i després reduïm la demanda, ens podríem trobar amb la situació de tenir uns sistemes actius sobredimensionats, que no s'adeqüen a la demanda real de l'edifici. Consulta els impactes ambientals amb el sistema DAP-C.